El concurs europeu tindrà lloc la tercera setmana de juny i viatjarà amb 14 vaques espanyoles seleccionades. A finals d'abril, Nagol d'Uinjara es va traslladar a Seseño, Cantàbria, on rep les màximes atencions i li estan posant les vacunes pertinents. La vaca serà 2 mesos fora de casa seva, al lloc del gendar d'en Gomila a Sant Climent, però els seus propietaris es comuniquen amb la seva família d'acollida via WhatsApp per veure com està. Així que ara que hi ha alguna novetat o que no us volen saber cosa d'ells o que ells tenen ganes de comunicar coses, ja m'ho entenem tot de la vegada. M'han passat algun vídeo de com fa la vaca, què fa. El pagès sap que allà està molt ben cuidada i que s'ha d'acostumar gradualment al nou tipus d'alimentació que trobarà a França. Dia 17 de juny, tota la família agafarà l'avió i es retrobarà amb ella. No me puc dubtar que segur que s'està millor en aquests moments allà que aquí, perquè clar, un concurs d'aquestes característiques necessita un preparament de temps. Després d'haver guanyat la darrera edició de la Fira de Campos els 3 darrers anys a l'Aior i el certamen nacional a Cantàbria l'any passat, a Nagol d'Uinjara només li queda provar sort a Europa.